Molt bona tarda, molt contenta de tornar a estar per aquí, avui amb un convidat que em fa moltíssima il·lusió d'entrevistar, que és l'Albert Bosch, com segurament hauràs vist als stories. L'Albert, a part d'explorador, aventurer, que pot ser això, a data d'avui hi ha bastanta gent que ho pot arribar a fer, ell fa les seves aventures i les exploracions que fa sempre d'una forma diferent a la que segurament ho faria la majoria de la població. Ha participat en Dakars, ha participat o ha fet coses que segurament molta de la gent que s'anirà connectant pensarà que és impossible de fer, però ell el que vull avui és que ens expliqui més que el que ha fet, que això ho podeu trobar al seu web, com ho ha fet. A veure si el tenim per aquí. A veure, li enviarem una invitació. Albert Bosch. No ens falla. Cadascú al seu racó de muntanya. A veure, el tenim per aquí. A veure... Molt bona tarda, Albert, benvingut. Hola, Diana, com estàs? Doncs molt bé, estava explicant que avui el motiu, sobretot, de connectar-nos, jo volia que ens expliqués més el com que no pas el què fas. Perquè estava explicant que, bé, al final tu tens un currículum, un palmarès, etc, que això tothom ho pot veure al seu web, però que ens expliquis una mica així secrets que no es posen mai en un currículum i que ara són d'aquests temes que es comencen a parlar que potser sí que s'haurien de posar, no? I tot aquest tema de l'actitud, les aptituds, etc. I bé, deixarem, per si algú no es pot quedar, deixarem després el vídeo penjat al perfil. About language, if anyone don't understand, we will upload to YouTube channel. You can activate your subtitles and there you will have the interview with subtitles on the YouTube channel. So, continuarem ara en català i això, llavors si hi ha algú que no es pot quedar o no entén, doncs el canal YouTube també el podrà recuperar. Escolta, Albert, abans de tot, com estàs de la darrera aventura, expedició, com li dius tu? Sí, una expedició, aventura, travessa. Sí, estic molt bé, estic supercontent. Primer, perquè sempre que aconsegueixes fer una travessa així i completar-la et dona satisfacció. Segona, perquè en el meu cas, en aquest any era un repte doble, perquè jo 2 mesos abans em vaig trencar tíbia i peroné i clar, semblava que se'm anés tota l'aigua i això costa molt d'organitzar, en parlarem. No és només apuntar-te a una carrera i si no hi ha una carrera al cap de 3 mesos. I tercera, perquè viure coses així sempre és excepcional, no? Per això ens motiva tant. Sí, molt content, però molt cansat, més de lo normal, perquè, clar, precisament per la lesió no vaig anar-hi tan preparat, vaig estar 2 mesos gairebé en inactivitat, fent una mica de gimnàs, una mica de natació, no podia fer la preparació física necessària per fer això, per tant he hagut de fer un sobreesforç i amb la preocupació i tensió de la tíbia peroné que m'ha deixat, molt aplançonat. I a més en fred, que molta gent no ho sap, però el fred cansa molt. O sigui, sol estar en fred, ni que no et moguis, ja cansa molt perquè el teu cos ha d'estar constantment activat, per dir-ho d'alguna manera, explicar-ho fàcil, per conservar la temperatura i això fa que et cansis i a més en el teu cas, que a sobre estaves exposat, estaves a la intempèrie i a més fent exercici, doncs normal que encara estiguis molt més cansat. D'aquesta experiència, si haguessis de fer que, ja m'explicaràs tu una mica on has sigut, el per què, si haguessis de fer un titular, quin seria? Bueno, per mi la descoberta exploració d'un nou entorn i d'una nova visió sobre l'entorn. Per mi és això, igual que sempre intento que les meves aventures especials o principals tinguin aquest component. Per mi és explorar, per mi,
evidentment no ho descobreixo jo, explorar un entorn que no he conegut mai, que m'il·lusiona, que m'apassiona, que m'atrau, que vull conèixer del nostre planeta, però sobretot no només explorar-ho físicament, que també, i veure l'entorn aquell preciós i tal, sinó explorar una nova visió, perquè avui en dia tot està descobert, no? Però explorar continua tenint sentit perquè necessitem aplicar una nova visió sobre el planeta, no? Una visió més de respecte, una visió més de sostenibilitat, de compromís, d'integració, d'humilitat. No és explorar com abans anàvem a descobrir llocs gairebé per conquerir-los, no? Per buscar-hi oportunitats, sigui de matèries primeres, sigui de comerç, sigui de el que sigui. Avui en dia ens hem d'apartar d'això, que encara ho portem al mindset, i anar a buscar un altre tipus d'exploració. I per mi això, les dues coses aquestes són molt importants. I en aquest cas, per què vau triar Groenlàndia i aquesta zona en concret? Bueno, per la primera part dels motius, perquè jo no hi havia estat mai, desitjava anar, desitjava conèixer Groenlàndia, feia molt temps que volia buscar. Jo no viatjo a nivell de turisme, no dic, vaig a Islàndia a fer un vol, no. Em tinc que buscar un projecte patrocinable i organitzar una cosa una mica especial. Groenlàndia estava al meu focus, pel primer dels motius, perquè a més és un lloc apassionant, un lloc ple de biodiversitat, un lloc meravellós, un lloc molt autèntic, un lloc on l'aventura, per poc que facis, és molt fàcil trobar-te-la, perquè en tot Groenlàndia, imagina la dimensió que té, només hi ha 60.000 habitants, o sigui, és realment un lloc molt pur, molt verge encara del nostre planeta i molt ben preservat, i després pel segon motiu, perquè realment és dels llocs que et justifica donar aquesta nova visió, no?, sobre la nostra relació amb el planeta, perquè és un lloc encara tan ben preservat, tan pur, tan autèntic, que dius, quan durarà això? Quan durarà? Perquè, primera, que és un dels llocs més afectats pel canvi climàtic. L'afectació, no només amb el degel o la retirada de les glaceres, sinó també amb la biodiversitat, és el doble de la mitjana del món, la velocitat, l'endarreriment de les glaceres, etc. I de segona, perquè, clar, té molts reptes per davant. A Groenlàndia hi ha 60.000 persones, però que treballen molt poquet, perquè estan molt subvencionades per Dinamarca, la seva metròpoli. Però a l'horitzó hi ha un possible referèndum d'independència que, casualitats de la vida, Dinamarca l'accepta, perquè és un país democràtic, no? I diuen, si el voleu fer, doncs heu de triar el vostre futur. Si fossin independents, haurien de fer aliances amb algun major, no?, amb algun dels grans. El més proper d'allà seria el que sempre triomfa últimament amb els acords multinacionals, que és Xina. Xina està allà posicionant-se molt bé, i si Xina o algun altre, però si Xina fa una aliança gran, passaran a dependre no des de la bona voluntat de Dinamarca, sinó des de la voracitat de consum de matèries primeres i explotació sense límit i enriquiment d'aquells ciutadans. Viuran molt diferent, però... Sí, però a costa de carregar-se l'ecosistema tan pur que tu dius, no?, que ara tenen. Te preguntava això amb quina finalitat, perquè potser els que te seguim, jo moltes vegades fem la pregunta, quan l'Albert va a fer accions així, està fent estudis també per a alguna universitat, del que sigui, tant del cos humà en segons quins ambients, com pot ser de dir, doncs, jo què sé, com flota amb aquesta aigua, doncs en aquest cas que anàvem amb aquestes bicicletes en paddle surf, per dir-ho així, que li dius Sharks, no? Em sembla, o així. Jo n'havia provat una aquí a Andorra. Sharks és una altra marca, que sí que fan en paddle surf, que les fan aquí roses. La nostra és Schiller, que les fan als Estats Units, però no són paddle surf, són dos patins que donen una estabilitat que no té res a veure. Sí. Val, perquè jo quan la vaig veure vaig pensar, ostres, si l'Albert ha de fer això, no sé quants quilòmetres. No. Déu-n'hi-do. Amb aquelles no es pot fer una expedició autònoma, perquè no pots portar pes, perquè és un paddle surf que no té una estabilitat amb una bici dalt. Sí, és bastant precària, sí, l'estabilitat. Està bé per fer una cosa lúdica, però no per fer una expedició de veritat necessites... Aquestes les vam agafar perquè tenen doble patí i són molt estables, amb onades fins a 1 metre i mig les tolera bé. I llavors això, quan vas a fer aquestes expedicions, col·labores amb alguna universitat d'alguna mena o no?
Pregunta. Alguna vegada ho hem fet, alguna vegada sí ho hem fet. Per exemple, vam fer que sembla que no és una expedició llunyana, però va ser molt interessant. Vam fer el descens integral del riu Ebre amb caiac, des del naixement fins a 7 comunitats autònomes, 930 quilòmetres, integral des de Fontibé al mar, i sí que allà col·laboràvem perquè estudiàvem el recorre tot el riu, doncs preníem unes mesures i tot. Però poques vegades perquè és molt difícil. I l'aventura de veritat, quan vas, siguin 10 dies, sigui un mes i mig, el que sí, quan vas a fer una cosa una mica extrema, és molt difícil combinar-ho amb altres activitats, perquè tot passa a l'extrem, no? Després, quan vas anar a fer un estudi, jo què sé, mostra d'aigua, de les aigües, contenidors d'aigua, els microplàstics, no sé, a la Groenlàndia, és milionari. A buscar mostres, un estudi científic i tot i tal. Per què? Perquè si no, no ho faràs bé. I després es fan moltes coses així que són fake, són fake. I a mi no m'agrada fer coses fake. Tinc la mania que no m'agrada fer coses fake. Moltes coses que dius, no, anem a fer una mostra. I no és veritat, perquè tu si vols agafar una mostra d'un gel de l'Antàrtida i la vols portar a la universitat, has d'agafar-ho en unes condicions desèptiques. Les has de posar en unes condicions determinades. Has de portar aquells tubs o aquells recipients en unes condicions de temperatura fins a Xile. De Xile els has de portar. Si no, tot allò no serveix per res. Has fet veure un 4 fotos que... Després, estan bé aquestes col·laboracions de cara a la comunicació, però són molt fakes. I després, a vegades ho hem intentat, i no és que volguessin ser fakes, sinó que al final és que no serveixen per res, no? O no per no gaire cosa. Després, és com fer un documental, farem un documental d'aquesta expedició i jo volia que l'expedició fos autèntica, no volia que s'adulterés. Clar, i hem hagut de posar unes normes, uns límits, quan se'ns acostava la barca per gravar pel dron, no ens podia ni donar una galeta, no ens podia ni assistir, no ens podia tocar. I això, pensaven que estava jo obsessionat. No, perquè és que si no, no és autèntic, no? I a mi no m'agrada dir mentides. Llavors, clar, combinar les dues coses sempre és difícil. És que si no ja no és un documental, és una pel·lícula. Clar, després una pel·lícula, no? Una pel·lícula de ficció, no? I amb 4 imatges maques, que això és molt fàcil. Llavors, és difícil combinar totes les coses. I l'aventura, encara que sigui com aquesta, que només eren 10 dies, però, clar, quan dius que em passi el que sigui, no pots planificar més coses perquè és complicat. Llavors, per tot, no hem fet aquests acords i tot, més enllà de la divulgació. Això sí, moltes vegades col·laboro amb alguna entitat ambiental a nivell de divulgació, per tema de boscos, per tema de glaceres, per tema de mar, i després sí que la teva opinió, el tal, i el teu testimoni. Però fer estudis científics és molt delicat. Escolta, Albert, i aquest cuquet de fer les coses sempre diferents, des de quan et ve o sempre ha sigut així? No, a mi... Perquè, clar, és que no ho saben. Tu has anat al Dakar, però també vas anar al Dakar amb un vehicle elèctric, que potser la gent deia, on va aquest tarat, no? Sempre has fet coses diferents. Per què fer diferents i per què amb aquest missatge de dir, ostres, ho podem fer millor respectant més el planeta? T'ha passat alguna cosa a la vida que diguessis això s'ha de fer diferent? Són dos, encara que sigui redundant, són dues coses diferents. Per què aquest missatge? Perquè ja per mi tinc un compromís des que vaig acabar el projecte del Seven Summit, el cim més alt de cada continent, acabant amb l'Everest, perquè vaig veure que volia fer les coses des d'un compromís amb el medi ambient sincer i no podia fer activitats que directament perjudiquessin, sinó que al contrari, haurien de ser neutrals, no? Com a mínim, i si pogués ser positives, o sigui que serveixin per divulgar, per conscienciar, per testimoniar, etc. Per això vaig deixar, per exemple, d'anar al Dakar, no? Ja no formava part d'aquest compromís. Això és per un costat, no? Això és els valors, no? Amb els que vols fer les coses. Per l'altre costat, el fer les coses diferents, com dius tu, és un tema de... Primer que és de creativitat, no? És divertit, no? Però a mi també m'agradaria molt fer les coses de manera igual que sempre. Però llavors no són vendibles, no? Si vols que et patrocinin, si vols trobar recursos, has de buscar missatges diferents, no? I has de buscar una originalitat, un punt curiós, no? Per exemple, aquesta mateixa travessa, la mateixa, el que hem fet, ho podíem fer amb caiac, perfectament. I a més seria molt xulo. A mi m'agrada molt fer caiac, vinc del món del caiac, m'agrada molt. Però no seria
no seria quin documental fem, no? Si un documental que se n'han vist molts, unes imatges molt maques, perquè és molt fàcil tenir bones imatges i tot, perquè ja qualsevol imatge fas així, és una imatge bestial, no? Però el fet de fer un bici d'aigua diferent, un nou mitjà de comunicació, de transport que també, a més, és el màxim sostenible possible perquè no té combustió, bla, doncs dona una història diferent, no? I et fa... I al final això és fruit de que com que jo no he pogut mai ser un esportista d'èlit, ni he sapigut mai destacar o no he tingut el talent per destacar en qualsevol de les activitats que he fet com a número 1 o com a gent molt, molt destacat, però he tingut l'ambició de fer projectes interessants, havia de buscar aquesta innovació, aquesta creativitat per crear valor, i això és el que molts esportistes a vegades no entenen, no? Fan-lo de sempre i després pensen que els han de patrocinar, i és impossible, perquè per tu fer-lo de sempre has de ser el millor. Has de ser molt destacat, però molt no vol dir Andorra, no vol dir a Barcelona, no, molt, perquè si no, quin valor aportes? Què té de diferencial? I a part, si en tens 1 milió més com tu, llavors. Clar, després has de ser... Després per això, no? És aquest buscar sempre coses... Jo, per exemple, els Dakars, a l'època meva de combustió, jo els havia fet sempre patrocinat, sense guanyar. Però, bueno, vaig ser el primer que va portar un pilot amb cadira de rodes d'Espanya allà, i el primer la història que el va acabar, el primer que ho va fer amb un cotxe elèctric, el primer que ho va fer amb un cotxe sense copilot. Bueno, i tot això em permetia tenir pressupostos bastant alts, que si no, te'ls has de pagar tu. Jo no tinc els calés per pagar-m'ho. No? Al final, el ser autèntic i el ser diferent t'ha permès fer coses que d'altra gent no ha pogut fer. El ser autèntic, el ser diferent, el ser emprenedor. A mi aquesta paraula també m'agrada, no? Emprenedor. Jo sóc un emprenedor de l'aventura, no? Diuen, és un aventurer i un emprenedor i un escriptor. No, jo sóc un emprenedor de l'aventura, perquè puc fer aquests projectes perquè em comprometo amb tot el business plan, entens? O sigui, anar a Groenlàndia, per l'expedició de 10 dies, aquí a Andorra, que tu estàs a Andorra, jo poso un anunci de busco 2 companys per fer una travessa de 10 o 12 dies a Groenlàndia, capacitat física, mental i aguantar el fred. Em trobo a Andorra només. Sí. 2.000 tios. Una puntada amb un arbre i te'n cauen 10. 2.000 tios preparats per fer-ho, segur. Ara jo poso un anunci que dic busco uns companys per comprometre's un any sencer amb organitzar-ho, buscar els permisos, buscar els materials, buscar els patrocinis, aconseguir pasta, aconseguir tal, comunicar... I allà no es pot. Hi ha molt pocs. Allà és la diferència, no? Després, clar, la gran diferència entre l'esport i els projectes aquests és que amb l'esport et centres a fer la teva activitat que t'agrada i ets més bo o menys bo, depèn, i fas aquella activitat i l'altre ja t'organitzen. T'organitzen la carrera, t'organitzen la marató, t'organitzen el que sigui. Tu pagues la inscripció, vas i guanyes o te superes. Te superes a ti mismo i estàs contentíssim, ja està. I si falles, tens una carrera al cap de 15 dies o al cap de 2 mesos, perquè te'n tornen a organitzar una. No? Aquí tu has d'organitzar tota la pel·lícula. Des de crear el concepte, comunicar, buscar l'equip, buscar la pasta... És un business plan. I el tema seguretat... Diferent, no? I el tema seguretat, perquè depèn d'on vas, has de tenir clar si passa alguna cosa. I després hi ha una gestió de riscos, no? Després aquí és un... Jo mateix ara tinc 58 tacos i aconsegueixo sponsors, aconsegueixo fer projectes, perquè no perquè sigui millor que els altres a nivell físic, de fet, segur que no, no? És perquè tinc aquesta visió de projecte i això la gent no ho entén massa. I aquí no hi ha tanta gent. Aquí no hi ha tanta gent i és el xulo d'aquests projectes que hi ha moltes oportunitats per fer coses. Al final has demostrat que les que som multitasking i que sabem fer moltes coses diferents, que el que tu deies, potser no som bons, excel·lents en res, però sabem fer moltes coses, al final també tirem endavant. I aquí volia entrar amb el tema de l'actitud, salut mental, perquè tu abans, fa un moment, has comentat el tema de trobar companys de viatge, per dir-ho així, que siguin mentalment forts. Però a vegades també has viatjat sol. Vas fer una travessa, que la vas fer sol. Hi ha un llibre que, de fet, va ser com jo et vaig trobar, diguéssim, que era que és Viure per sentir-se viu, del 2013. Com trobes aquesta fortalesa interior? Explica'ns una mica els secrets de com en els mals moments pots continuar tirant endavant, que és un tema que ara està molt de moda, però clar, el 2013 quan s'escriu el llibre doncs no estava tan de moda. No, sí. Primer matitzo, jo l'expedició aquesta que em vaig quedar sol del llibre i tal,
em vaig quedar sol, no hi vaig anar sol. Jo Correcte. he fet moltes aventures sol, sol de partida. Aquella no, la És vaig fer amb un veritat. company que Havia de es va... ser amb un altre company, però al final va Ella es va plegar i quedar tu com vas decidir... bloquejat o el que sigui, va abandonar i jo vaig continuar, que quedava el 98% de la travessa, tot just estàvem al principi. Bueno, aquesta fortalesa jo crec que es treballa, no? Hi ha gent que la té més, de sèrie, hi ha gent que la té menys, però es pot treballar molt, no? Però bueno, per mi el punt de partida bàsic és estar convençut de que el que fas és el que vols fer, no? I sembla molt fàcil de dir, les frases aquestes són molt fàcils de dir i escriure en un Instagram, però després ningú en fa ni cas. Vol dir ser autèntic amb el que fas, perquè mira, tu pots fer una cosa curta que et requereix molt esforç, molt, durant un matí, durant un dia, durant 2 dies, i després el teu ego se dispara, perquè tots fem coses per l'ego també, que també està bé, l'ego si no el dominem és dolent, però també està bé perquè ens alimenta i ens fa buscar millors versions i tot, però si només ho fas per això, has de fer una cosa curta. Les coses que requereixen esforç, perseverança a llarg termini, paciència, patir, humilitat, risc, necessiten... Hi ha molts moments que si no ets autèntic no tens et trenques. No tens... La força mental principal ve d'aquí, de ser autèntic amb el que fas. Ser autèntic, i això t'has de fer moltes preguntes, fins i tot estic disposat a acceptar que em puc morir? No? Ho has d'acceptar, perquè hi ha un moment que estàs en màxim risc i aquell moment ho has d'acceptar. Això no vol dir que t'hi resignis, has de lluitar per no morir, però si aquell moment comença a dir què foto aquí, què faig, els meus fills, no sé de què, no vull, et bloqueges, no gestiones. Has de dir, accepto ara, igual calmo, perquè estic en una situació, però ho he acceptat, ho accepto, i a partir d'aquí em torno un radical de fer-ho bé. No? És des d'aquest punt de vista, no? Força mental, se'n parla molt i tot, però al final és un entrenament, un compromís, també un estar curtit, no? Hi ha gent que sí, que a vegades fa una cosa molt grossa de cop i resulta que li surt bé, però normalment no passa així. Normalment tu aguantar 2 dies sota una tormenta ho pots fer, però aguantar-ne 20 és molt difícil, no? En canvi, si més has aguantat 2 i després et passa que aguantes 4 dies, ja saps de què va i no et destrueix, no? Després l'experiència és important, avançar progressivament. També tenim una societat molt ràpida que vol que les coses passin molt ràpid i a vegades aquestes coses de risc, de gestió a llarg termini, d'actitud, és una evolució lenta perquè el nostre cervell no evoluciona tan ràpid. Després necessites una trajectòria, anar fent... Això no... Per això dic a vegades la frase aquesta, ja ho saps, que necessitem més brújula i menys cronòmetre. Estem molt acostumats a treballar amb el cronòmetre ràpid, ara avui tinc rècord, però aquestes coses van de brújula. Has fet un merchandatge d'això. Sí, vaig fer unes samarretes i unes coses per col·laborar amb una entitat ambiental i a la vegada per transmetre uns missatges com més inspiradors des d'aquest punt de vista, no? Perquè al final tothom parla que l'actitud és molt important, però després no la treballa. O la treballa, tothom està molt eufòric quan les coses li van bé, l'actitud, viva el momento, no sé què, quan les coses van bé, però quan les van malament s'enfonsen, no? I jo crec que en el moment que les coses van malament, sigui una aventura, sigui a la vida personal, o sigui en qualsevol problema de l'àmbit professional del que sigui, és el moment que dius, que bé, ara és el moment de fer honor a la vida, de demostrar què tinc a dins, de veure com afronto aquest repte. És el moment de posar-te a prova, no? En els moments fàcils en sap tothom, no? I tenim tots una actitud molt guai, molt inspiradora quan tot ens va bé. Però quan la cosa ens va malament i a la vida et passen aquests moments. Llavors és xulo. Jo crec que l'aventura com a metàfora, ja ho saps, és una expressió perfecta d'aquesta dicotomia que té la vida, els bons i mals moments, no? A vegades l'aventura l'anem a buscar els mals moments perquè són els que ens emplenen, ens fan créixer, ens fan evolucionar, ens fan connectar amb el que som, però... I d'aquí ve tota aquesta actitud, no hi ha tants secrets, però sobretot per mi és autenticitat, experiència i consciència màxima del que estàs fent en tot moment, sí. Deies la societat de la immediatesa. La societat de la immediatesa està bastant renyida amb l'esperit emprenedor, no? Justament perquè l'emprenedoria és molt assaig-error, a vegades tens sort i te surt bé la primera, però segurament ja no sigui la primera, sinó que has donat bastantes voltes o has experimentat, com tu deies, no? Moltes coses, llavors ja saps que després d'allò passa a lo següent, o també, com jo dic moltes vegades, això és una cosa que penso jo, penso que la gent amb poca tolerància a la incertesa no
tindrà un llarg recorregut en el món de l'emprenedoria, perquè has de saber com viure amb això, amb no saber quan facturaràs un mes, etcètera, etcètera. I això, a vegades ho he explicat, sobretot a jovent, no? Que és unes situacions en la vida real, per dir-ho així, que són paral·leles a les situacions que tu te trobes quan fas muntanya, no? Aquesta incertesa de realment... I llavors, lligat amb això, amb la societat de la immediatesa que comentaves i també amb el ser autèntics, tu que has voltat ja tant i que has vist tants jocs, alguns únics, què creus com a societat que hauríem de fer o que no hauríem de fer justament per evolucionar a millor i no per involucionar? Ho dic això perquè si hi ha algú que no ho sap, tu fas xerrades i són xerrades molt motivadores sempre. Sí. Bueno, són una pregunta de tela, una pregunta amb reflexió que la comparteixo molt. He de dir que el pobre Albert me va dir que sí al directe i no me va dir ni què li volia preguntar. No, està bé. I passa que hi ha dues parts amb l'exposició que has fet i preguntes. Una és el viure amb incertesa i l'altra és què hem de fer per fer millor, no? Em centro en aquestes dues. O sigui, per un costat, amb el tema de l'incertesa, ho resumiré dient d'una manera molt fàcil. Jo crec que el taulell de joc de la vida, el taulell de joc, o sigui, la seguretat i la passió estan en llocs oposats, m'entens? Del taulell. Després, com més vols viure amb seguretat, més t'has d'allunyar de la passió, perquè busques seguretat i renúncies de la passió. En canvi, com més vols viure connectat a la passió, el que et motiva la vida, el que desitges, a tot, més t'allunyes de la seguretat. I clar, cadascú, amb el taulell de la vida, ha de fer l'equilibri. Hi ha que volen estar a la seguretat. I la seva vida és molt segura, possiblement és més avorrida, no? I la justifica com sigui, però és més monòtona i amb respecte a tot tipus de vida, perquè tot té mèrit, Saber on estàs té mèrit. El futur és que tu vulguis viure una vida de passió i el que et demana el cos i la ment i tot és estar a la seguretat. Viuràs sempre molt infeliç, perquè viuràs a la vida que no vols. Totalment d'acord amb tu. Jo a vegades admiro amb aquesta gent que ha tingut tota la seva vida la mateixa feina, la mateixa empresa fent exactament el mateix, però jo dic, jo seria incapaç. Exacte, però en canvi hi ha gent que és molt feliç allà i és el que volen. Sí, per això jo les admiro. Jo reconec que el teu tipus de vida està molt al cantó de la passió i tot, però no, i totes són bones, L'únic que sigui l'autèntica teva, sempre l'autenticitat és molt important. Per tant, però sí que com més et vols acostar a tenir una vida amb sentit ple, amb creativitat, apassionant, creativa, de creixement, de descoberta, expansiva, d'alguna manera, lògicament has de sortir més de la teva zona controlada. Per tant, has d'acceptar més la teva incertesa. I si la pateixes molt, no pots permetre't anar gaire enllà. No pots perquè estàs molt infeliç, per tant, t'has de quedar a la zona més segura. Per tant, si realment vols anar cap allà, has de tenir clar que la incertesa ha de ser un aliat. No és un problema, és un aliat. I quan aconsegueixes això, pots viure-hi, no? Però hem de ser molt sincers amb nosaltres mateixos, perquè si no la pifiem, no? I, bueno, per sort l'esport ens ajuda bastant, perquè hi ha molta gent que té una vida que no li agrada, no? Inclús professionalment, o personalment, o familiarment, però després el dissabte se'n va fer una ultra i és un radical. Soc un radical de la vida! Soc un radical al dissabte. Després torna una vida un coquet. I després, a vegades ja no saps si li ha l'esport o l'escapada de la seva vida d'allò, que està bé, tot està bé. Però tu saps que jo he filmat bastantes curses i he fet fotos a ultres i jo moltes vegades els he preguntat per què et maltractes d'aquesta manera? Sí, no, que està molt bé si t'agrada, Sí, però com em va dir una psicòloga, em va dir, la gent que corres, em va dir, i sobretot els que esteu per dalt per les muntanyes, esteu més connectats amb el cel que amb la terra. Sí. No, però al final el que vull dir que ser un radical de la vida no és anar a córrer una carrera de 100 quilòmetres. Està molt bé, si t'agrada. Ser un radical de la vida és agafar-te-la amb radicalitat. Vol dir on poso les meves arrels, de veritat. A quin cantó del taulell? A la vida en general, no només amb una passió esportiva o una passió cultural i tot, perquè la vida va de tot, no va d'una cosa, d'una passió. Una vida amb sentit, no, al final? Sí. Això és important, Per mi és aquesta incertesa ha de ser el teu aliat. Si no, no viuràs feliç, per tant has de limitar-te una mica més amb això. I l'altre, de com tenir un impacte positiu, em sembla que em preguntaves,
Bueno, Bueno, això... què hauríem de fer o de no fer, creus, per ser una societat més sana, per resumir Bueno, la pregunta? això intento resumir tota la resposta perquè això requereix un llibre, aquesta resposta, Doncs però ja saps, ja tens tema. sí, no, és un dels llibres que tinc d'allò, ara estic amb un altre, Doncs bueno, no ho però sabia, que consti. sí, estic amb un altre, però perquè també has de vigilar que sigui una cosa que agradi a la gent, no? Però, resumint molt, jo crec que realment, si ets una persona realment conscient, responsable i vols estar connectada amb la societat i amb el planeta de veritat, des d'un punt de vista positiu, necessites jo a vegades ho resumeixo en una frase que sembla una mica porca, però no ho és. O sigui, tu al final, que individualment, sempre pensaràs que tu no pots fer res perquè el món no sigui una merda. Però no ho sé si pots o no. No ho sé. Jo crec que pots fer, encara és individualment. Però el que segur que pots fer, seguríssim que pots fer, és decidir que tu no ets una merda pel món. Després això canvia tot, perquè vol dir que tot el que fas, a nivell de professional, a nivell personal, a nivell d'aficions, d'aventures, d'esport, allà pots decidir. Jo fent això, em pregunto, sóc una merda més pel món, com els altres 8.000 milions d'habitants o els que sigui, o no ho soc? I allà et posiciona molt. I si tu dius, jo decideixo no ser una merda, amb això intento no contribuir a la merda pel planeta i tot això, ja és molt. Vol dir, aquí sé que soc més part del problema encara o començo a ser una mica neutre o part de la solució. I això per mi comença tot allà. Després hi ha totes les mesures que vulguis, amb moltes coses, i mai es pot ser perfecte, ni hem de, amb l'excusa de que, mira, aquell no és perfecte, aquell falla allò, o jo no puc ser perfecte, deixar de fer uns passos, no? Perquè sempre pots millorar, fer-ho millor que abans, tenir una tendència autèntica. I és molt xulo, i és molt engrescador, i no és un sacrifici, és un empoderament, és un repte, és viure realment en positiu per tu i per l'impacte de tot el que tu fas. Jo crec que això és apassionant, si ho aconseguim. Seria clau, no? Bueno, al final som de la generació del Capitán Siam, no? Que deia que els petits canvis són poderosos, que jo quan ho veia pensava, ostres, aquest senyor, vestit aquí, rotllo Superman, però ara que ho veus en perspectiva, dius, és que ens estaven donant un missatge superpotent, o sigui que cada ésser que viu a la Terra de forma individual, amb petits actes diaris, quotidians, pot canviar doncs, moltes coses, no? Sí. Però clar, era un missatge pels nens que tu com a nena doncs, no veies tot el rerefons d'aquest missatge tan potent, no? I res, jo... Et poso un exemple de Groenlàndia, la que li vaig dir tot al meu grup. Només d'arribar allà el primer dia vam anar a un restaurantet amb una població que es diu Narsak, que era l'única població que hi havia molts quilòmetres d'allò, i tots bojos perquè aquell dia hi havia balena, no? Hi havia balena, no? I jo soc bàsicament vegetarià, menjo peix de tant en tant, però bàsicament vegetarià. Jo no vaig provar la balena. I no la provaràs? Dic, no la provo, perquè és un mamífer i no, això no és ni un peix. Si fos un peix encara, però no em vaig prendre. Clar, després vam veure unes balenes petites. Bueno, què vull dir? Que tothom, quan va a Groenlàndia, sigui algú més d'aventura o sigui algú més turista, fa fer un trekking o una excursió amb caiac, tothom, una de les coses principals que vol és veure balenes. Perquè veure balenes, saps el que és veure l'animal més gran que hi ha a la Terra i tal? Tothom va boig per veure balenes. Però cada vegada n'hi ha menys, no? I allà, i els mateixos habitants d'allà, que saben que hi ha balenes al fiord no sé què, van a caçar-les. Per tant, elles al final aprenen i intenten no anar-hi, no acostar-se tant. Cada vegada hi ha menys balenes, pel turisme és menys atractiu, però el turista és el primer que es fot les balenes. Per tant, fomenta el d'allò. Després, dic, hòstia, em dirà tant les balenes, la bellesa de les balenes, que maques són, i després el que volen és menjar balena. És pervers, no? És pervers, perquè a més fa, els mateixos habitants d'allà fa que tinguin menys balenes i menys turistes a la llarga, perquè ja no en veuran tantes, ja no serà un bon lloc per anar a veure balenes, que abans ho era i ara quasi no ho és ja. Llavors, no sé, dic, és que al final el plaer d'avui ens perjudica molt demà, i això és el que hem d'entendre, no? Vull dir, sí, és el que comentaves ara, de trobar l'equilibri, no? Doncs, i que amb petits actes individuals, ni que sigui, doncs pots al final canviar moltes coses, sobretot perquè si tu actues diferent, la gent et mirarà, pot ser malament, però et mirarà, llavors potser també fas el canvi amb aquella persona, perquè la fas reflexionar sobre coses que el dia a dia que te porten per uns rails, no? Doncs igual no s'ha parat ni a pensar. No? Tots som influencers, tots.
dels nostres fills, dels nostres amics, del nostre entorn, el nostre entorn de feina. Tots tenim una influència. Moltes persones són poques, però i la podem malbaratar o la podem utilitzar i ja està, i no passa res. Però és xulo. Escolta, Albert, que t'havia dit una mitja horeta. Per acabar, deies que tens en projecte llibres, llavors saps data de sortida del proper llibre? Hem d'establir amb l'editorial, però serà l'any que ve, el que segurament volíem atrapar la data de Sant Jordi, típica i tal, que a mi tampoc m'obsessiona massa, però segurament serà cap a finals d'any. Sí. Un llibre de lideratge personal, molt de lideratge personal. Li dic un llibre brújula, amb un mètode inclús, no? per treballar, que es pot llegir, però amb moltes anècdotes d'aventura. Es pot llegir com a anècdotes d'aventura, com a llibre de lideratge personal o de moltes maneres. Sí. Espero endevinar-la perquè he de fer el meu llibre bestseller i poder viure només dels llibres, no? I fer aventures. Home, jo sincerament, si algú no s'ha llegit el de Viure per sentir-se viu, el recomano moltíssim. Jo recordo que va ser com et vaig contactar i te vaig dir, és que dius frases que són les que jo també dic i per fi he vist que no sóc l'única rareta al món que pensa d'aquesta manera i va ser així com vam començar la relació, no? Sí, a comunicar-nos. Escolta, jo sol agrair-te el teu temps, aquesta xerrada que espero que inspirem algú també a reflexionar sobre com fan les coses, el per què, si es poden fer diferents, si es poden fer millors o una mica menys malament el dia a dia. I també animo a tothom que ha entrat des del meu perfil a seguir-te perquè la veritat és que fas coses molt interessants, sobretot perquè a vegades semblen banals, no, aquest tio se'n va amb una bicicleta d'aigua a Groenlàndia, però hi ha molt missatge darrere i que, sisplau, que mirin una mica més enllà de la foto i que també moltes vegades poses textos molt interessants, que a part de la foto que miren el text. Ja saps que a la nostra societat, i Andorra, això és molt igual que Catalunya i Espanya, si no portes un dorsal ja és difícil. Aquí estem molt amb el dorsal. En llocs com Anglaterra, sobretot, els països saxons, l'expedició per expedició, el viatge, la travessa pura, li dona una altra importància. Està una altra divisió total. No, és curiós això, la mentalitat. Aquí som més de competició i allà també, però la part expedició, la filosofia del viatge, de la descoberta, és una altra dimensió. Bueno, anem picant pedra. Doncs sí, a més ho sé perquè estic en un club austríac, però la divisió UK, i allà fan moltes activitats tot l'any, tant de formació, molt important, però també de convivència, però no grans expedicions, ni anar a pics, no, pot ser una setmana als Alps austríacs, per exemple. Sense fer res extraordinari, per dir-ho així, però és justament gaudir de la natura fent una activitat senzilla, convivint amb gent o formant-te, i m'encanta aquesta filosofia, no? El que tu dius, sense dorsals, sense allò rellotge, sinó... També està bé, Sí, però que hi ha una altra forma de viure la muntanya, que és com la vivíem potser abans, no? I que és una cosa que sempre reclamo, que m'agradava més la muntanya quan tenia 15 i 20 anys que no pas el que me trobo moltes vegades ara, que també al final ens dona de menjar, perquè si hi ha competició anem a fer fotos, anem a fer vídeos, etc. I tornem a lo mateix que hem estat parlant, no? Doncs al final hem de trobar un equilibri per intentar que el nostre impacte diari de les nostres activitats estigui en consonància amb el que volem pel planeta. Moltíssimes gràcies, Albert. Gràcies a tu per divulgar d'aquesta manera, que fas molta feina, Merci, espero que la propera la puguem fer plegats, filmant cara a cara i no a la distància. Jo a l'època de neu estic molt per Andorra. Així ens veiem aviat. Una abraçada. Gràcies per el teu temps. Adéu.